Havíem d'abastar bastant de casos, bastanta informació per poder ser prou representativa aquesta diagnosi, amb la conseqüència que les metodologies tampoc podien ser d'una sofisticació extrema. Ho dic perquè en el fons aquest estudi és dues coses. Primer, és un estudi exploratori sobre el tema del capital social en els esdeveniments culturals a Catalunya, que dona uns resultats que permeten esbrinar coses sobre aquesta qüestió, i d'altra banda, una segona cosa que aquest estudi planteja el paper del capital social com a criteri per a les polítiques culturals, almenys en matèria d'esdeveniments, planteja la reflexió. Per tant, jo potser em centraré més en alguns aspectes de resultats de l'estudi, que no pas potser tant en la metodologia en si. Crec que aquest estudi s'ha d'anar acompanyant a partir d'ara d'estudis de detall, d'estudis de casos en què es puguin perfilar i definir sobre cadascun dels esdeveniments que s'hagin volgut analitzar si les hipòtesis nostres van per bon camí o no. Per tant, es planteja com una primera aproximació de resultats, que ja us avanço una primera conclusió, que és que el capital social sí que importa i sí que té uns efectes importants abans, durant i després de la celebració d'esdeveniments. Bé, dit això, quin és per nosaltres l'interès de l'estudi del capital social en els esdeveniments? Bé, ve motivat per una sèrie de qüestions intangibles que tothom, almenys nosaltres percebem, tenim intuïtivament sobre el que generen els esdeveniments i que no tenen a veure, que no són tangibles, que no són mesurables fàcilment. Per tant, aquests intangibles ens motiven a dir que hi ha alguna cosa al darrere de la celebració d'un acte social per excel·lència, com pot ser un esdeveniment, una festa, un festival, un aplec, el que sigui, i hi ha una sèrie d'intangibles que tothom sabem que existeixen, però no ens hem posat a mesurar-ho, a donar-li una visió sistemàtica. Aquestes intangibles, doncs, per exemple, la capacitat que tenen alguns esdeveniments de generar pols d'atracció cultural. Jo no només parlo a nivell econòmic, sinó a nivell de crear espais per la cultura a través de la voluntat i la col·laboració de diferents actors que han vingut motivats com la xispa ha estat un esdeveniment concret. Altres valors socials que incorporen la celebració d'alguns esdeveniments, com pot ser algunes passions, etc., és una voluntat col·lectiva, un fet difícilment explicable en altres latituds, però que posa en un projecte comú, diguéssim, i a més en un nivell generacional, bona part de la població dels residents d'una localitat, d'un municipi. També genera tota una sèrie de sinergies entre els participants. Al Festival d'Acordió d'Arsèguel, al Pirineu, es fan les representacions, però després també hi ha un moment, un espai més íntim en què els participants se reuneixen d'una manera més informal, es fa un dinar, es fan una sèrie de contactes que no només serveixen perquè es diverteixin i perquè facin festa entre ells a banda de la festa oficial, sinó també per generar contactes i generar tota una sèrie de relacions informals. O temes com el lideratge, que també a través de certs líders es posen en marxa maneres innovadores de celebrar determinats esdeveniments que havien quedat fins a cert punt obsoletes o si no obsoletes, que tenien un enfocament, els permet donar un enfocament de mercat o més proper a les sensibilitats dels gustos culturals, a la demanda, etc., com va succeir durant la direcció artística de Lluís Llach a Verges. Finalment, un altre aspecte així, com a tall d'exemple,
el fet de la mobilització de voluntaris, el fet de que es pugui fer que la gent participi gratuïtament en la confecció i la celebració d'un acte, que potser nosaltres estem familiaritzats, però repeteixo, en altres llocs no és tan fàcil aconseguir-ho. Un dels casos extrems és el Festival Internacional de Música de Cantonigròs, on hi ha una part dels voluntaris que són gent que ofereix la seva pròpia residència durant uns dies per allotjar de forma desinteressada, per allotjar els cantaires que van en aquest festival. Bé, per tant, hi havia aquesta intuïció de que en els esdeveniments passaven altres coses no tan visibles o que s'havien d'investigar d'una altra manera, no numèrica, per entendre's, o no quantitativa estrictament, per poder explicar. I que volíem buscar aquest lligam comú, tots aquests intangibles i d'altres, a través d'alguna eina conceptual, i vam pensar que el capital social, com a hipòtesi de treball, seria l'òptima. Per què? Una de les múltiples definicions que existeixen sobre el capital social ens dona pistes. És un concepte que, tot i que està basat en una sèrie de constrenyiments o de condicionaments, normatives, existència de confiança, xarxes, però que serveix per l'acció col·lectiva. És la part aquesta, la segona part, potser que menys tenim present, però que a nosaltres ens interessava també posar com a argument del treball. El fet que a partir d'una celebració festiva, cultural, social, etc., es poden derivar també determinats efectes de col·lectiu, efectes socials, que poden tenir interès no estrictament ja només per la continuïtat d'aquell esdeveniment, sinó també per projectar altres iniciatives que tinguin o no tinguin a veure, repeteixo, amb la celebració d'aquest esdeveniment. Per tant, aquest component, el capital social, ens servia bastant bé per poder identificar o per poder treballar com a hipòtesi dos aspectes del potencial de la celebració d'esdeveniments. En primer lloc, la pròpia capacitat de donar cohesió social, el fet que la celebració d'esdeveniments no seria fàcil o no seria la mateixa si no vingués donada per una acció col·lectiva basada en el consens, basada en el manteniment durant el temps de certes xarxes de relació i sobretot basades en un nivell de confiança molt elevat. Es pot donar esdeveniments molt professionals, molt professionalitzats, que no continguin aquests ingredients, està clar, però la gran majoria dels que tenim a Catalunya no responen tant a voler fer un producte, sinó a voler fer una manifestació. Per tant, manifestació social o d'identitat o cultural o local o el que sigui, però respon a aquesta visió al fet que la cohesió social és imprescindible perquè els esdeveniments es mantinguin vitals i continuïn en el temps. El segon potencial que ens ha interessat en l'estudi era veure la capacitat de traslladar en el temps aquest capital social inicial, per entendre'ns, aquest capital humà que genera unes relacions de confiança que permeten continuar amb la celebració. Què passa un cop s'ha acabat aquesta celebració? El capital social aquest que s'ha generat ha creat una espècie de know-how, de saber fer al voltant una espècie de cultura de col·laboració, una espècie de capacitat d'emprenedoria cultural, per dir-ho així, o altres aspectes vinculats que puguin tenir a veure amb el desenvolupament endogen. Doncs ho volíem saber també, volíem plantejar-nos-ho. Per tant, els esdeveniments no només es nodreixen com a motor del capital social, sinó que també alimenten el capital social del lloc on es celebren, de la institució o del propi esdeveniment, de la institució, però també a vegades de la localitat. Per tant, aquí parlàvem en termes més ja de potencial de desenvolupament endogen. Els aspectes de desenvolupament endogen socials els hem tingut molt en compte,
els aspectes de desenvolupament endogen econòmics potser no tant, però bé, hi ha altres estudis, com han sortit al principi, que sí que ens ho complementarien. Bé, per tant, aquesta doble visió del potencial del capital social amb el simple fet de simple, entre cometes, de la celebració d'un esdeveniment és el que ha constituït el nucli de la nostra recerca. Com ho vam fer? Passaré potser una mica ràpid perquè a mi m'interessa més valorar els aspectes de resultats i com d'alguna manera hem de tenir en compte el capital social com a factor per les polítiques culturals i pel desenvolupament d'esdeveniments. Però bé, és una jornada sobre metodologia i hem de dir alguna cosa. El procés inicial va ser de documentació, de fer una radiografia del que en l'any 2013, fa un parell d'anys, existia a nivell de Catalunya en base a tota una sèrie de buidat de bases de dades, d'agendes culturals, etc., a nivell d'esdeveniments, en un sentit molt ampli, des de les festes majors fins a fires i mercats. Per tant, era un buidat expressament exhaustiu. Ens vam trobar amb 4.700 casos actius en aquell moment, que ara ja han evolucionat, i que vam caracteritzar a partir de diverses variables, d'on es feien, quan, edicions, durada, pressupost, etc. Tota una sèrie d'indicadors que ara tampoc no venen massa al cas. El que va ser l'estudi específic sobre el capital social va partir d'aquesta primera base de dades exhaustiva, però detallant una sèrie o seleccionant una sèrie d'esdeveniments que vam considerar que tenien, per exemple, vam considerar que les fires i mercats no eren potser els més idonis, vam netejar la base de dades inicial, etc., i vam trobar que hi havia uns 1.000 casos, uns 1.000 esdeveniments que després del filtratge eren útils pel nostre estudi i van ser considerats com l'univers d'aquesta primera part de l'estudi, que es basava en una enquesta, que això és important comentar-ho, és en relació al que us deia al principi, voler fer una diagnosi sobre 1.000 casos, o almenys intentar arribar a 1.000 casos, ja veureu que després no vam arribar-hi, però voler fer una diagnosi macro és complicat, no pots anar a estudiar cas per cas. El que vam fer era demanar a la gent encarregada de la gestió, organització o recolzament de l'administració d'aquests esdeveniments que ens donessin la seva visió. Per tant, estem parlant d'un estudi cognitiu, estem parlant d'un estudi de percepció. No hem anat a mesurar, no hem anat a fer les fotos de quants assistents hi havia sobre la plaça, sinó que els hem preguntat quants assistents té el vostre esdeveniment. Evidentment, això té una part d'avantatge molt important, que és que l'organitzador coneix millor que ningú el que hi ha al darrere del seu acte. Té un inconvenient que ens pot dir les coses amb més veracitat o menys en funció dels seus interessos, o pot tenir més mala memòria o més bona memòria, o tenir les coses més clares o menys clares. Per tant, estic satisfet de les respostes que ens han donat plenament, però hi ha que posar sobre la taula que aquest estudi és un estudi de percepció. Detalls tècnics, bé, es van aconseguir 167 respostes vàlides, amb la qual cosa sobre 1.000 vam tenir una taxa d'èxit del 16,7%, que pot semblar escassa, però que és, crec, representativa per la varietat dels esdeveniments i sobretot per la qualitat de les persones que ho responien. Bé, un marge d'error acceptable. I què preguntàvem en aquesta enquesta, que bé, no ho he dit, es va fer online, amb la qual cosa aquest 16,7% de taxa d'èxit amb una enquesta online no està malament, sincerament. Què es preguntàvem? En primer lloc, una caracterització bàsica de l'esdeveniment, en línia amb el cens que havíem efectuat el 2013, preguntant característiques bàsiques, i després ja entràvem directament a veure aspectes que ens interessava per avaluar el capital social,
en forma de com s'organitzaven internament en relació a aspectes de cooperació entre els actors, entre els diversos col·laboradors, etc., presa de decisions, com es feia, si hi havia condicions de lideratge de quin tipus. Entràvem a valorar aspectes directament de relacions i de components del capital social, confiança, reciprocitat, diversitat, participació, etc. Després ho comentarem. I finalment hi havia un apartat també d'impactes, repeteixo, aquí és potser on l'aspecte cognitiu s'ha de ponderar més, perquè són impactes percebuts que tendeixen a ser positius, i després un apartat de perfil sociodemogràfic per si es vol fer creuaments amb el tipus de persones, sexe, edat, etc. Relació amb l'esdeveniment, etc. Bé, a partir d'aquesta enquesta es va fer, no es veurà aquí, però bé, l'estudi estan tots, van fer una sèrie d'indicadors, i bàsicament ho he posat perquè volíem saber si aquesta mostra era representativa de l'esdeveniment típic, diguéssim, a Catalunya, o de les característiques dels esdeveniments de Catalunya. Vam veure que no anàvem molt esbiaixats respecte a la mostra gran de 4.700 esdeveniments que composa el cens. Comparant les dades de les característiques d'esdeveniments del cens de 4.700 unitats d'esdeveniments amb la mostra que nosaltres vam fer, vam veure que eren bastant similars als perfils. Per tant, ens trobàvem amb una bona representació. Bé, aquesta era una part quantitativa que comentava abans el Ramon, però no ens acabava de convèncer en el sentit que havia informació que calia rascar una mica més i buscar-la d'una altra via, perquè les preguntes en l'enquesta són totalment tancades i es basa en una percepció de resposta d'acord o de desacord amb una resposta, però hi ha matisos que es perdien. Per tant, el que vam fer va ser una sèrie d'entrevistes amb diversos casos d'esdeveniments bastant heterogenis entre ells, per veure aquests resquicis, aquestes cosetes de detall que no apareixien en les respostes tancades de les enquestes. I les entrevistes, que algunes van arribar a durar les 3 hores, ens permetien veure aspectes molt més de detall. Què preguntàvem? Valoràvem una mica el context, l'històric, per entendre'ns, de l'esdeveniment, quin tipus d'objectius, quin tipus de motivacions els motivaven a tirar-ho endavant, per anar notant aquells aspectes de capital social que intervenien en aquestes decisions. Ens interessava també veure quin era el nivell de participació, qui estava involucrat, quina visió tenien els actors que participaven sobre l'esdeveniment, tant positiva com negativa. Ens interessava fer preguntes sobre quines estratègies des del propi esdeveniment es generaven o s'intentaven buscar per captar l'interès i la participació de la gent, per trobar voluntaris, per exemple. Després teníem també preguntes per valorar com es relacionaven entre ells, però també quin tipus de plantejaments feien per donar-se a conèixer a l'exterior a través de la participació en xarxes o de tota una sèrie de contactes que poguessin ser personals o institucionals a través de l'esdeveniment, etc. Tot aquest tipus de coses. I finalment no vam insistir tant com en els altres punts, però sí que també ens va interessar cosetes sobre la presa de decisions, com s'organitzava, per tant, formalment, i com es prenien els processos de decisió que afectaven la dinàmica de funcionament i la gestió de l'esdeveniment i aspectes de lideratge, de valoració del paper del líder, quants intervenien, quines característiques i en quins aspectes de la celebració eren més crucials.
Això, el que vam fer, un cop vam transcriure les entrevistes, va ser una anàlisi de contingut a partir d'unes categories que basàvem en els components de capital social que ens interessaven. Bé, això és una mica el making of i el procediment que vam tenir de treball. Què és el que ens ha portat aquest estudi des del punt de vista del coneixement del capital social? Bé, podeu llegir sencer, està en xarxa i teniu allí tota la informació. Jo només us destacaré un parell de pinzellades del que considero que és més important. Quan a través de l'anàlisi de categories i a través de l'anàlisi quantitatiu dels components del capital social ens fèiem les taules estadístiques, l'estadística descriptiva, etc., vam veure, això és un quadre molt sintètic dels resultats, vam veure que hi havia 3 elements a destacar en el component de capital social que tenen els esdeveniments culturals catalans a 2014. N'hi ha 2. Tots 3 són components bàsics pel desenvolupament d'aquest capital social. N'hi ha 2 que estan, diguéssim, tenen un bon estat de salut i hi ha un tercer en què coixeja, en què no hi ha els resultats, diguéssim, òptims des del punt de vista de la magnitud del fenomen. Hi ha, d'una banda, uns aspectes de confiança molt forts, estem parlant, repeteixo, de percepcions, però amb totes les preguntes sobre confiança, sobre proximitat, és a dir, sobre si és fàcil accedir a un a l'altre, per tant això genera confiança, etc. O sobre fins i tot la reputació que pot tenir aquest esdeveniment, la imatge traslladada a l'exterior, que evidentment dona motivació i genera també confiança. Això eren els valors més elevats, els que estan marcats aquí en més fosc, eren els factors que van ser puntuats més elevats a les enquestes. Hi ha uns valors també molt elevats a nivell de consens, estaríem parlant aquí d'aspectes com ara el compromís, la cohesió entre els membres, el fet que estiguin ben avinguts i col·laborin, la cooperació aquí entrava a nivell de membres interns, però també era alta o mitjanament alta en relació a altres actors locals, administració, proveïdors, etc. I la participació, que també tenia uns valors elevats. Per tant, hi havia tot un pool de variables que donaven a entendre que el consens era molt important, el fet de tenir un objectiu comú, col·lectiu, en la idea de la celebració era molt important i es considerava un fonament del propi acte, del propi esdeveniment. En contra, ens trobàvem amb els valors més baixos, que no vol dir que siguin negatius, però que en fer el contrast, i pensem que estem parlant de percepcions i per tant la ponderació aquí en les respostes, a la mínima que et desvies de la mitjana ja vol dir alguna cosa, sense deixar de ser alts, o en alguns casos relativament alts, les condicions de relació exterior eren comparativament molt més baixes en les pròpies respostes dels mateixos organitzadors. Això amb 2 nivells. El nivell d'obertura, és a dir, la capacitat d'extendre ponts cap a l'exterior, a buscar col·laboració, associació o simplement intercanvi d'opinió, de coneixements, etc. Això era bastant baix. Els preguntàvem directament si tenien contactes amb altres esdeveniments nacionals, locals, internacionals, anàvem fent una sèrie de preguntes aquí al voltant i això sempre sortia per sota de la mitjana, o també des del punt de vista de la diversitat. Els actors que intervenen en la creació de xarxes de relació no eren prou diversos, i això vol dir, per tant, que et limita en l'heterogeneïtat, afavoreix la capacitat d'arribar a gent més diversa i per tant a tenir propostes d'innovació o de creació de coneixement
més diverses també. Per tant, aquests dos tipus de variables ens sortien per sota la mitjana. Què vol dir tot això? Doncs que d'entrada tenim una excel·lent capacitat de cohesió social. Els esdeveniments culturals catalans es generen a través d'una cohesió interna molt potent, el que els anglosaxons anomenen les xarxes bonding, de lligams interns. És a dir, estem amb una idea d'un esdeveniment que funciona per si mateix en relació a la seva pròpia capacitat de generar cohesió entre els membres que hi participen i els col·laboradors o els altres actors que hi estan vinculats, però havia un estímul molt baix a les xarxes de connexió, aquest pont, l'efecte pont, aquestes xarxes bridging, que feia que es quedessin una mica amb una visió interna i que no hi hagués massa relació exterior. Sobre els impactes, aquí no vull entrar massa perquè ens vam fixar sobretot en els aspectes socials i vam veure que hi havia una capacitat de generar capital social a partir del capital social. És a dir, els esdeveniments, un cop o durant la seva celebració i un cop s'havien generat, afavorien aspectes com ara la socialització, els efectes multiplicadors culturals o la participació, la participació de voluntaris. En contrapartida, també les tensions amb la societat local eren alguns elements negatius a tenir en compte que no sortien, repeteixo, molt alts en el conjunt de les enquestes, eren valors baixos, però en termes relatius cal considerar la seva existència. I en funció dels impactes econòmics hi havia també una percepció positiva dels mateixos, no tant dels efectes induïts, però sí dels efectes vinculats a l'organització dels esdeveniments, els efectes directes. Bé, aquesta és una mica la visió general dels resultats de la primera part, de la part de l'enquesta, però com us deia, hi va haver també una sèrie de casos d'estudi. Perdó, abans d'entrar en els casos, també comentar que vam elaborar una anàlisi factorial per veure una tipologia de municipis en funció de les dimensions de capital social. De fet, no és ben bé una tipologia perquè no vam associar esdeveniments concrets amb factors, però sí que vam veure quines són les característiques, els factors que determinen les possibilitats que segons quins siguin aquests factors hi hagi un determinat tipus d'impacte després. I vam trobar que hi havia 5 tipologies bàsiques d'esdeveniments, uns esdeveniments que anomenem de prestigi, amb una capacitat per, justament, eren els que tenien els valors de capital social, de pont, de bridging més elevades, els que tenien més projecció exterior, els que tenien més capacitat de crear xarxes, els que tenien nivells de professionalització més alts i que aquests, d'alguna manera, els que donaven imatge a la localitat, esdeveniments estrella i que també tenien uns efectes importants a nivell econòmic. Vam distingir també uns esdeveniments d'impacte social, que aquí es basaven en aspectes diferents, els factors que donaven pes, les variables que donaven pes a aquest factor, a aquesta dimensió, tenien més a veure amb factors de respecte, de solidaritat, de cooperació i de confiança, i aquests podrien ser un punt de partida interessant per iniciar estratègies d'impacte social des del punt de vista, per exemple, de la integració social de determinats col·lectius. Eren esdeveniments que es prestaven bastant bé a fer aquest tipus d'estratègies. Una tercera dimensió que ens apareixia era el factor socialitzador. Aquí estaríem
pensant més aviat en festes, celebracions populars, etc., que tenien com a característica el fet de ser el punt de trobada social del municipi, eren esdeveniments esperats en el calendari i que també tenien uns impactes sobretot a nivell de sentit del lloc, d'identitat, d'objectiu i projecte comú, de representació no només d'una identitat sinó d'una localitat, etc. Finalment, un quart grup o una quarta dimensió d'esdeveniments eren els de tipus de participació, esdeveniments, no vol dir que els altres no tinguin de participació, però vol dir que aquests tenien les variables estaven especialment centrades a la capacitat de mobilitzar socialment que tenien. Per exemple, esdeveniments que podien generar multitud de voluntaris, multitud de col·laboradors, tot i que aquí els impactes econòmics eren més escassos, anaven associats d'una manera menor. I després uns esdeveniments nuclears que tenien un caràcter més transversal, que es podrien trobar en qualsevol tipus dels anteriors, però que es caracteritzaven per tenir com a punts, diguéssim, característics la capacitat de gestió en petit comitè o en petits grups molt cohesionats i que donava aquest aspecte de facilitat de gestió, de capacitat d'entendre'ns, de presa de decisions fàcil, etc. Bé, com que em queden només 5 minuts, doncs passo ràpidament a el que és els resultats de la segona part quant a l'elaboració d'entrevistes en els 16 casos que vam analitzar. Es podien dir moltes coses, però el que ens va motivar més a fer la part de resultats d'això va ser identificar algunes bones pràctiques, veure com a través del que es feien en alguns casos es podria traslladar a d'altres esdeveniments bones pràctiques per fomentar, per consolidar i per crear fins i tot relacions de capital social entre els esdeveniments. Bé, n'hi ha 12, no voldré avorrir-vos ara amb totes elles, explicant-vos totes elles, però sí que fent una pinzellada al que ens trobàvem amb aquestes bones pràctiques que consolidaven i permetien crear el capital social, eren aspectes tant de sentit comú com que els voluntaris es divertissin fent la seva tasca, que poguessin no només estar allí d'alguna manera perquè tinc ganes de fer alguna cosa, sinó perquè realment ho vivien i s'hi divertien. Aspectes, sobretot, de voluntat col·lectiva, també és una bona pràctica que alguns esdeveniments aconsegueixen tenir, i haurien de veure amb estudis de detalls com ho aconsegueixen, cohesionar tot això, però és un factor important. Si no hi hagués aquell esdeveniment, ho trobaríem a faltar de tal manera que fem tots els esforços possibles perquè se segueixi celebrant. És una manera així molt barroera, si voleu, d'explicar-ho, però té un fons d'aquest tipus, l'explicació. Evidentment, el suport amb la comunitat local. Si la comunitat local se desentén o critica o es tensiona cada vegada que se celebra aquest esdeveniment, això ens portarà realment problemes. Ho comentàvem abans també, el paper dels grups reduïts i molt cohesionats és un factor que permet dinamitzar i agilitzar la gestió d'esdeveniments, amb la qual cosa se solucionen els problemes més ràpidament i allò continua endavant, etc. Un altre factor interessant, el temps de durada. El nombre d'edicions, que a vegades és una medalla, no és només això, sinó que també és un element de cohesió important. Quan més dura aquest esdeveniment, quan més trajectòria té temporal, acostuma a ser un factor que, si està aquí és per alguna cosa, ens convenç com a comunitat i volem continuar tenint-lo. I, per tant, és un factor a tenir en compte. Evidentment, el paper del lideratge, el prestigi, el sentiment d'orgull que genera l'esdeveniment, la valoració
la percepció positiva dels impactes socials que pugui tenir entre la comunitat local aquest esdeveniment, tot això són factors que permeten alimentar aquest capital social. Bé, ràpidament, algunes qüestions de limitacions de l'estudi, que ja us he comentat també de passada al principi, que s'ha de prendre algunes dades de forma ponderada, perquè hi ha bàsicament tres tipus de limitacions. Hi ha un biaix dels organitzadors, de la sobrevaloració que es poden fer d'alguns impactes positius, per exemple, això és evident, però llavors ja saps també com fer la ponderació amb l'anàlisi estadística i pots, com deia, comparant i relativitzant sobre l'escala d'opinió pots intentar reduir aquest efecte, però evidentment hi és. També el nivell de resposta és menys del que desitjàvem, un 17% del cens total per fer la diagnosi, jo repeteixo, considero que és suficient, però bé, ens hauria agradat arribar a un escenari molt més gran, tenint en compte que es va haver de fer una enquesta online, doncs això entrava dins de les nostres previsions, però estaria bé repetir un estudi similar amb més capacitat. I finalment, una tercera limitació en les entrevistes que requereix potser d'una metodologia específica o d'un nou enfocament, que és la dificultat de veure que traslladin els efectes negatius del capital social, efectes negatius que també hi són, perquè des del punt de vista de l'organitzador no és fàcil de trobar-los, però hi ha tota una sèrie d'aspectes de qui participa, qui no, si hi ha certa exclusió o integració, tot aquest tipus de qüestions. Ens hauria agradat recollir més informació, però no era fàcil que te la donessin. Per tant, requeriria segurament algun altre tipus d'aproximació metodològica. 3 conclusions per anar acabant. Penso que ja m'estic menjant el temps del descans. Una primera és que el capital social compta. El capital social, entès com a capital humà que es vehicula per projectar iniciatives col·lectives, ja sigui un esdeveniment o ja sigui una celebració, una festa, etc., està fortament arrelat en els esdeveniments catalans, que aquest capital social que està allí és una fortalesa en el propi esdeveniment que li permet aguantar, sobreviure i d'alguna manera a vegades forçar-se col·lectivament a seguir existint, però també és una eina, és un instrument que pot servir per dinamitzar localitats. I aquí entraríem a valorar aspectes com han aportat els companys anteriors en les ponències d'impacte econòmic, impacte del valor social d'aquests esdeveniments, etc. Però aquest capital social és una maquinària que està allí i que seria una pena que es desperdiciés, val la pena que no només servís per a fer funcionar aquest esdeveniment i continuar-lo, sinó que també es pogués aprofitar per anar més enllà amb altres iniciatives. Per anar més enllà, ens trobem en l'estudi, hem vist que hi ha 2 tipus de possibilitats o de potencials. Hi ha una capacitat per generar sinergies amb el sector local, però fins a un punt. No s'aconsegueix, per exemple, traspassar moltes vegades l'escala d'allò local. I quan parlem d'un efecte comarcal, un efecte regional, són molt comptats els esdeveniments que ho aconsegueixen dur a terme. I d'altra banda, hi ha una capacitat de generar imatge en l'imaginari col·lectiu, però difícilment aquesta imatge que torna a ser un problema d'escala es pot anar, en molts pocs casos es va més enllà i es dona una visibilitat i una internacionalització. I en part això té a veure amb el problema que comentàvem de la manca
de creació de xarxes externes, de relació, etc. Dos reptes per acabar la intervenció, vinculat amb tot això que us he estat dient. Un primer és que els esdeveniments catalans, els esdeveniments culturals catalans, poden ser aprofitats avui en dia a partir d'unes estratègies adequades per crear efectes de palanca, d'arrossegament, i ho deixo només com a punt de reflexió. Penseu, per exemple, en el potencial dels esdeveniments en quant a estratègia turística. I un segon repte, que també ho deixo a nivell de reflexió i de debat, que és que aquest capital social potser, almenys el que ens ha aportat el nostre estudi, seria potser la conclusió principal, potser hauria de ser un actiu a tenir en compte pel plantejament de polítiques culturals en general, però sobretot en temes d'esdeveniments culturals. Ho deixo aquí, no són respostes, no són conclusions afirmatives, sinó que simplement són aspectes pel debat i perquè hi anem pensant, però penso que les aportacions d'aquest estudi exploratori poden anar per aquesta via. Moltes gràcies.